Parlem de bàsquet i de la immillorable ratxa de victòries seguides aconseguida per la selecció espanyola. Ni el president de la Generalitat, Francesc Camps, ni el president del Partit Popular, Mariano Rajoy, volgueren perdre's l'últim partit preparatori que disputen els de Pepo Hernández abans de l'Eurobàsquet, que comença ja el pròxim dilluns. I com a president de la Generalitat, orgullosíssim de que en les camisetes de la selecció nacional fique el nostre nom, el nom de la Comunitat Valenciana, que esta selecció campiona ha passejat per tot el món i que reflectís també el bon ànim que en aquests moments respira en el deport del bàsquet, que ens està donant moments únics, i també en esta aliança entre la Comunitat Valenciana i el deport. Si eres d'Orange i tens un mòbil 3G, connecta't via mòbil a Canal 9. Envia un SMS amb la paraula Videosports al 222 i quedaràs subscrit al nostre servici d'alertes.